Ma chère mademoiselle, li donem la benvinguda aquesta nit amb molt d'orgull i de plaer. Sisplau, agassegui, regalats i disposis còmode mentre a la sala del menjador li presenten tots els honors al seu sopar. La invitem, vegi com la servirem. Un pictet per no embrutar-se i li durem menjar calent. Sup de jour, omelet, en no res els plats són fets. Pastissets a la graella, els encanten a la vaixella. Són així els encants, car no oblidi, això és la França. Fem sopars que no deixen indiferent. Hi ha un bon menú a la carta i fins que quedi farta l'invitem, convidem, l'invitem. Can Redú, amb suflé i els patisos en flambé, preparem fins a l'extrem un culinari cabaret. Està sola i té fred, però el banquet ja està complet. Tothom creu que és privilegi, que cantem per sortilegi, i faig trucs i acudits, amb estelmes als meus dits, degustar tot allò que preparem. Preparis per brindar, tothom no pot fardar, que l'invitem, i si en sent bons consells li donarem. L'invitem, l'invitem, l'invitem. És un sacrilegi ser un servent que no serveixi. És molt dur no tenir algú que et tiri el nom. Oh, aquells bons dies que era móvil, ara sobte aquells dies ja no hi són. 10 anys rovellant-nos, criant por i encarcarant-nos, engreixant sense fer cap més profit. El que estic passant m'ha visitat, fent de panxa arrodonida, però vostè ens ha dut la vida. Convidem, convidem, que feliç és el suprem. Hi ha hagut Sarja, hi havia el got i el tovallons, fent d'invidem. Borrater, oi que sí, és molt bo, digui'm a mi. Ballen tasses, monto folles, i jo vull, faig pompolles escalfant, fent tot, ai, Déu meu, això és un brut. Netegeu-ho, vull que tot és impressionant. És l'hora del terror, vol que en faci un o dos, que convidem, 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 la invitem, que s'estén si bé estem fent. Som 10 anys sense persones i per fi ja la trobem. Menja bé, està feliç, volem ploure el primer avís. Vela, focs i el canal obre, fan llum quan portem a sobre. Tot el got, plat a plat, fins que digui ja he acabat, i al llit podrà digerir tot l'aliment. Però abans d'anar a dormir tots la volem servir perquè invitem, l'invitem, la convidem.